En aquest vídeo anem a explicar com crear un curs d'aules per a tot el nivell. Per exemple, primer de l'ESO, tots els segons de l'ESO, tots els quarts de l'ESO o tots els primers de batxillerat. El primer que he de fer és entrar en aules EduGVAES i quan se carrega entrar les meues credencials. Una vegada comprovat, així puc veure tots els cursos que tinc. Vaig a la part de la dreta, administració, mis aules virtuals, crear aula virtual. Ara vaig a ficar-me a la segona opció, crear una o diverses aules virtuals per impartir docència amb alumnat, aplicar. M'apareixen tres opcions. La primera d'elles és crear una aula virtual i després manualment afegir a l'alumnat. Després crear una aula virtual per cada assignatura i nivell i crear una aula virtual per cada assignatura i grup classe. Anem a ficar aquesta segona. A mi m'apareixen tots els nivells que estic impartint i vaig a fer una aula virtual per a tots els primers de l'ESO. Aplicar. Quan se carregue ja tinc primera d'ESO informàtica de 9-20 i si entre dins, així el curs ja està creat, puc activar edició i començar a ficar contingut i així, si ens anem a l'usuaris matriculats, podem veure que tinc 46 participants, que són tots els alumnes que jo tinc de diferents cursos, de grups classe de primer de l'ESO. Fins ací.